en el qual estava el PP, i bé, diu que, bueno, veurem, no? El divertimento començarà bé. Però a veure, de totes maneres, que això sorprengui la gent, jo quedo... Home, quan hi havia anotacions de M. Rajoy... No, però que jo quedo astorat. És a dir, es va demostrar fa anys per part de dos pèrits de l'agència tributària que el Partit Popular va pagar, va ser 1 milió i pico de les obres de reforma de la seva seu en diner negre. Com dimonis t'has de sorprendre d'això? És el més habitual del món. El que passa que ara el coneixement sobre que en tenia coneixement el senyor Mariano Rajoy. Sí, aleshores a mi el que m'estranya, em sorprèn, és que parlen, per exemple, de la màfia separatista, han arribat a parlar, no? Home, és una mafieta, la màfia separatista, perquè si agafem el cas de la Laura Borràs, em sembla que puja 300 i pico mil d'euros. En canvi, el del PP, doncs puja 7 milions i pico d'euros. La màfia real, la màfia autèntica, la màfia que enllaça amb l'esperit dels Corleone, està a la capital espanyola. Entre altres coses, perquè és la capital de l'imperi i allà hi ha més calés per remenar. Aquí, com que som una trista colònia, només ens queden les escorrialles. I clar, el PP saqueja 7 milions d'euros i la Laura Borràs afavoreix una mica amb 300 i pico mil d'euros.